València, ha arribat el moment de presentar a l'amic de la Finca Roja, i ho fem de la mà de la seva autora, Mercè Ibars, un fantàstic llibre que ha publicat Tusquets Editors. Mercè, benvinguda a València, l'amic de la Finca Roja. Anem a parlar qui és este amic de la Finca Roja, qui era, qui s'amaga darrere d'este nom? L'extraordinari Carlos Pérez, que vosaltres coneixeu molt bé aquí a València. Una de les millors persones que he conegut, com vosaltres també, que va treballar tantíssims llocs de la vida cultural, de l'IBAM, després va estar anant cap al Reina Sofia, al Movim, que ha treballat, que ha fet moltíssim per la vida cultural valenciana, per l'art valencià de la modernitat, però també del present. I que va ser un goig conèixer-lo i treballar amb ell. Un agitador, diries? Un agitador? Sí, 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 un agitador, un home molt... que transmetia una alegria extraordinària per conèixer el nostre passat cultural i el present, i que a mi m'ha ajudat moltíssim a poder fer aquest llibre. I que va posar la modernitat en aquesta ciutat, sí. Encara que ell sempre deia que València era... La terra de la modernitat impossible. I la Finca Roja? La Finca Roja, sí, que és aquesta mansana, aquesta illa de cases extraordinària que teniu aquí, que va estar feta en els anys 30 com a habitatges i com a pisos. Com a pisos, no com a pisos, però obrers. En l'eixample aquell que era el més burgès de la ciutat, no? I avui en dia això pot resultar estrany, però donava la idea d'aquesta modernitat que anava començant a València i que es va interrompre. Però, diguéssim, venint de Barcelona, doncs és l'eixample que s'havia muntat a Barcelona traslladat aquí, amb una arquitectura formidable. I Carlos només podia viure allà, això està clar? Sí, està clar. Sí, sí, sí. Un llibre que parla de Carlos Pérez, sí. Però que parla de moltes coses. Sí. És el pretext, exacte. Carlos Pérez i la Finca Roja, per a parlar de moltes coses. I sobretot el primer capítol, que és el moment en què conegueres. El que el conec... I vos unís Buñuel. Sí, exacte. Exacte, perquè jo havia estat... Jo ja el coneixia a ell, perquè jo era cronista d'exposicions per a un diari de Barcelona, per a La Vanguardia. I llavors doncs, ja el coneixia perquè ell estava en el servei de comunicació de l'IBAM. Però a mesura que va anar dedicant-se més a fer exposicions, sobretot quan va estar Juan Manuel Bonet de director, jo havia acabat una investigació important sobre la Tierra Sin Pan, també coneguda com les Urdes de Buñuel, i li vaig proposar si li semblava que podríem fer una exposició, i ell en va tenir també moltes ganes. Llavors ens vam conèixer més i ens vam fer una amistat, que per amistat molt important. I a partir de Carlos Pérez, en el llibre ens parla de Buñuel, sí. Parla de Mercè Rodoreda, exacte, de la que eres una especialista, parla de Salvapa Pasell, de Duchamp, de sí. L'Equipo Crònica... Exacte. Anem interrelacionant realment la història i la cultura i les claus sí. Artístiques del segle XX. Exacte. És un llibre molt valencià en molts aspectes, no? Perquè és això, perquè hi ha l'Equip Crònica, que és un dels capítols importants d'aquest llibre, que a molta gent li crida l'atenció, pels lectors que ja m'han comentat coses, perquè efectivament encara no s'entén perquè no està més present en el nostre record i en les nostres exposicions l'Equip Crònica, que va ser extraordinari. Contextualitzes tots aquests personatges de la nostra cultura, aquests artistes de la nostra cultura, els contextualitzes i els dinamices, perquè sí. No estan aïllats en el món. Exacte. No estan aïllats. És una cosa que ara podem fer més, jo crec. És a dir, les relacions que veus al Benjamí, això m'agradava molt, i amb el Carlos ell també ho feia molt, vull dir que ens vam trobar allò, com dient, la fam i les ganes de menjar, no? Que dius,
de veure que les coses no passen tancades en un sol lloc, sinó que a diversos llocs del món se fan coses i com el que tu veus que és específic d'aquell moment, dels anys 70 i 80, doncs avui en dia és que no, per exemple, els Crònica no són només uns artistes pop, és a dir, també van renovar molt la pintura, van fer, diguéssim, un treball sobre la mateixa història de la cultura i de la pintura que estava en els seus quadres, és a dir, que és una cosa que avui en dia es valora moltíssim. És a dir, l'art que ens ajuda també a comprendre l'art del passat perquè l'inclou. I en el cas del Crònica això ho van fer de forma meravellosa. I el seu sentit crític també. El llibre que parla d'art, però sobretot bueno, parla també d'aquest aspecte crític que està, perquè no resta allà, hi ha una intencionalitat crítica i política, però sobretot quan estàs llegint el llibre, si la sensació que se transmet és una sensació de cosmopolitisme. A veure, de tota manera també jo crec que això, hi ha un cosmopolitisme, però també molt sovint aquest cosmopolitisme entre nosaltres amaga el que jo crec que és una espècie de provincialisme molt contemporani de no valorar prou el teu. És a dir, que de no valorar prou el que està fet en la teva pròpia terra, que per a mi sempre té un valor específic. És a dir, podem admirar molt artistes internacionals, però sempre ens faltarà alguna cosa intrínseca que qui ho viu, ho reconeix més bé, són els espectadors d'allà on se va fer l'obra. No? Les obres poden viatjar, poden ser universals, i ho són, però la lectura des de la pròpia terra on es fan crec que és imprescindible, o almenys a mi m'aporta molt, i que potser ho estem deixant una mica de banda. Aquest llibre va en aquesta direcció. I això, això formava part del legat i del pensament també, de Carlos Pérez. I, efectivament. I, per exemple, encara que amb ell no crec que li tingués una simpatia particular, com de vegades passa aquí al País Valencià, Blasco Ibáñez a mi em resulta una figura extraordinàriament interessant, també. No? És a dir, cosmopolita. Aquest sí que ho era. És a dir, és que a vegades passa això, no? Que som tan provincians que fins i tot aleshores rebutgem els nostres cosmopolites. Però així estan aquests llibres com aquest, L'amic de la finca roja, de Mercè Ibars. Mercè, un plaer d'haver-nos visitat així a la Fira del Llibre de València, haver portat l'art contemporani i totes aquestes idees, i haver portat pues, a Papaseit, a Mercè Rodoreda, a l'equip Crònica, a les Urdes de Buñol, però sobretot haver presentat a L'amic de la finca roja, a Carlos Pérez. Moltes gràcies a vosaltres i a la Fira per haver-me convidat a presentar aquí el llibre. Un plaer.